Yo creo que sí. A ver. Sí, sí, sí. Vale. Vale. Salutacions de nou i benvinguts als sorteig dels quadrants individuals del 31è Campionat de Catalunya de darts organitzat per la Federació Catalana de Darts i que se celebraran durant el dia 10 d'octubre, diumenge 10 d'octubre del 2021 a la sala polivalent del càmping del Far de Calella. Com ja han dit, la mecànica del sorteig serà exactament igual que la que hem fet amb els clubs i les parelles i com la que s'ha fet sempre amb els rànquings en línia. Per tant, saludem el Jona. Jona, bona tarda, bon vespre. Bona nit. I, si et sembla, doncs, comencem amb el sorteig del quadrant masculí. El primer és el de mostra, el segon també, i el tercer és el que deixarem com a definitiu. Si et sembla, doncs, podem començar amb el primer. En aquest quadrant hi tenim 56 esportistes, que suposa un increment de participació del 14%. Per tant, doncs, agrair a tots els esportistes la vostra inscripció i participació i per fer créixer doncs, aquesta competició. A poc anem sent més. Anem a fer el segon. I anem a fer el tercer. Doncs aquest és el quadrant definitiu que quedarà pel 31è Campionat de Catalunya individual. Que sapigueu que aquest quadrant, a partir d'aquest moment, estarà visible ja a la web del NACA i que en les properes hores estarà disponible a la pàgina web de la Federació. També en el moment de la competició us enviarem un enllaç per poder accedir directament a veure el quadrant des dels vostres telèfons o des dels vostres smartphones. Si et sembla, Jona, podem començar amb el quadrant femení. A continuació, la competició amb 10 jugadores femenines. També tenim un increment de 11% de participació en el quadre femení. Per tant, doncs, agrair a totes les jugadores femenines que s'han registrat en aquesta competició i esperonar a tothom doncs, a seguir competint i a seguir participant. Aquest és el primer, el netegem. Anem a fer el segon. I anem a fer el tercer, que deixarem com a definitiu i disponible a la pàgina web del NACA. Per tant, doncs, aquest és el quadrant definitiu del 31è Campionat de Catalunya. Molta sort a totes i a tots i a gaudir d'aquesta competició. Jona, moltes gràcies per ajudar-nos a fer els sorteig i ens veiem tots a Calella al 31è Campionat de Catalunya.